Efectivament, el que veiem amb el cas Bershka és el mateix que veiem amb els Jordis o els consellers que encara segueixen segrestats a mans de l'Estat espanyol i malauradament ni és res nou ni són casos aïllats. La persecució dels moviments socials mitjançant la repressió i els muntatges policials, la criminalització de la dissidència política mitjançant la instrumentalització de la justícia, són pràctiques àmpliament utilitzades per un Estat espanyol on la separació de poders és pura ficció. Han pervertit el que havia de servir per protegir les persones i col·lectius més vulnerables i ara utilitzen el concepte de delictes d'odi amb la mateixa generositat que fa uns anys ens imputaven desordres i atemptat a l'autoritat, precisament del que se'ns condemna amb el cas Bershka. I si la solidaritat és la tendresa dels pobles i ens dona la calidesa que permet fer front a la repressió, la determinació, el compromís i la convicció que estem lluitant per un món més just ens ajuda a no defallir, a seguir endavant, a seguir dempeus. Malgrat la mentida, malgrat la manipulació, malgrat la distorsió sibil·lina de la realitat que mira de mostrar les agredides com si fóssim agressores perquè la impunitat dels veritables criminals no es vegi alterada. I no parlem per parlar. Segons les seves dades, les dades del Consejo General del Poder Judicial, actualment hi ha 82 persones complint condemnes a la presó per delictes de corrupció. Entre el juliol del 2015 i el setembre del 2017 es van condemnar a 565 persones per delictes de corrupció. Només 82 estan complint condemnes. Estem parlant de 7 vegades menys persones de les que haurien d'estar complint condemnes. Els grans lladres que han saquejat les arques públiques amb accions que es contemplen dins del Codi Penal o amb accions que són criminals, que potser no es contemplen com a delictes, però que són criminals perquè atempten contra drets fonamentals com és l'habitatge o com són el dret a tenir un clima adient a casa seva, o com és, per exemple, el blanqueig de capitals mitjançant l'amnistia fiscal, o com és, per exemple, imposar el pagament del deute per sobre de qualsevol dret fonamental, aquests grans lladres dormen plàcidament a les seves cases, gaudeixen de l'opulència de forma ininterrompuda. Només una minoria d'aquesta gent, d'aquests grans lladres, passarà un temps i simbòlic a la presó. La majoria d'aquests lladres de guant blanc, que són qui conformen l'oligarquia espanyola, també formada per les 200 famílies de les que parlava Millet, mai no arribaran a ser persones investigades per unes fiscalies que són autèntics maselles del poder estatal. I si són investigades, saben que seran indultades, perquè en alguns casos els indults ni es qüestionen. La justícia ni és cega ni és imparcial. La justícia és de classe i patriarcal, una moneda podrida que té dues cares. D'una banda, la impunitat de qui mana, de qui té el poder, i d'altra banda, la persecució política, on a banda dels Jordis i els consellers que encara estan empresonats, hi trobem les persones assetjades, investigades, condemnades a l'operació Pandora, l'operació Aranya, els titiriteros, l'Andreu, el Franz i l'Adrià, les diverses vaguistes, els antifeixistes, la llarga llista d'artistes investigats i condemnats per les seves lletres de les seves cançons, Canyamero, Bódalo, Lotegui, l'Alfon i totes les persones que pateixen les mordasses. La justícia a l'Estat espanyol és injustícia per les classes populars en les majories dels casos. És cacera de bruixes, és persecució política i assetjament, és criminalització no només pels moviments socials i polítics, sinó per absolutament tothom qui gosi qüestionar l'ordre imperant en aquest estat autoritari, on el feixisme, que quedi clar, mai no se n'ha anat a dormir, sinó que ha descansat còmodament, plàcidament, des de la farsa de la transició, perquè res no li suposava una amenaça fins que va arribar l'1 d'octubre, el 3 d'octubre i el 8 de novembre, amb aquest poble alçat i plantant cara. Per això, nosaltres, les represaliades pel cas Bershka, seguim amb el cap ben alt, malgrat aquesta vergonyosa sentència del Tribunal Suprem, que no només ratifica, sinó que apuntala la imparcialitat de la primera sentència. Tothom sap què va passar
el 7 de gener del 2009, quan l'Assemblea Feminista de Tarragona, Cau de Llunes, va fer una performance pacífica per denunciar una de les múltiples violències que patim dia sí i dia també les dones. En aquest cas va ser la pressió estètica. Dibuixar la silueta d'una companya al terra amb un guix no és cap delicte i ho tornaríem a fer. I és terrible haver estat condemnades mentre qui ens va apallissar a dins d'un portal a porta tancada perquè les càmeres no poguessin enregistrar el que estava passant a dins, és terrible veure com aquestes persones gaudeixen d'impunitat. I per això no acceptarem que ningú s'atreveixi a mirar de difuminar les seves pràctiques corruptes tractant d'encabir-nos a totes en un mateix sac. La CUP, aquí a Tarragona i a tot arreu, perquè tenim molts altres casos com el Matías de Sabadell, com la Maria a Terrassa o com l'altra Maria a Barcelona, demanarem tantes vegades com calgui la dimissió de qui adjudica contractes als amiguets, de qui desvia diners públics per al seu partit, de qui enganya la població, de qui trinxa urbanísticament el territori perquè els amos de les ciutats segueixin fent negoci, de qui no és capaç de defensar la ciutadania que és brutalment agredida. Demanarem tantes vegades com calgui la dimissió de qui calgui perquè no tenim res de què avergonyir-nos, perquè la lluita és un deure. Estem condemnades per lluitar i seguirem fent-ho, perquè el poble que lluita mai no perd, sempre d'en peu, sempre endavant. Visca la terra, visca el poble, visca la república!